Us volem donar la benvinguda a aquesta segona sessió del curs Política i Creixement Personal. És un diàleg entre dos mons molt diferents, molt allunyats. Fa un moment, abans de començar el curs, comentàvem amb les persones que estaven aquí que tot sovint les persones que els interessa molt el creixement personal no acaben de veure l'espai polític com un espai prou net com per interessar-s'hi, com per implicar-s'hi, i al revés. Molta gent que està en el món de la política no acaba d'entendre la utilitat del creixement personal i tot sovint pensen que és un tema, si més no, inútil. I la mostra és que fa 2 setmanes obríem un taller amb la mateixa promoció que aquest, exactament igual, un taller sobre l'estrès i érem 160 persones i aquí doncs, serem unes 30 persones i això parla de la gran diferència. No? Dir-vos que per nosaltres és molt important generar aquest diàleg, veure com el creixement personal potencia les transformacions col·lectives i com les transformacions col·lectives són molt més difícils si no hi ha un creixement personal. Aquesta és una hipòtesi que marca aquest curs i que té 3 propòsits o 3 objectius fonamentals. El primer és descobrir, entendre què està passant. La comprensió del nostre món. Per això, en alguns moments, segurament el Jaume, que és professor de Ciències Polítiques a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i a la UOC i altres llocs, potser farà referències a coses que en un curs de creixement personal igual no seria gaire habitual que ho féssim, però creiem que és important, no? Entendre el que passa. Un segon objectiu és utilitzar això que passa per créixer personalment. Perquè nosaltres tenim una única vida i en aquesta única vida nosaltres d'alguna forma hauríem de plantejar-nos com fem servir tot, i quan dic tot és absolutament tot, el que succeeix per créixer. I el tercer objectiu seria intuir com fer servir el que està succeint i com fer servir els elements del creixement personal per tenir una incidència en el món polític molt més eficaç i alhora sense que això signifiqui que nosaltres perdem la nostra pau interior. No? D'aquí un moment, quan vulgueu, les persones que tingueu dubtes o comentaris del dia anterior, doncs jo crec que valdrà la pena que les poseu al xat si és que n'hi ha i si no tirarem endavant. Però és un curs que és a la vostra mida. La gràcia de venir en directe és que sempre pots plantejar dubtes i tenim el xat obert per això. No? Abans de començar amb la nova matèria, que avui hi ha tota una col·lecció d'idees força al voltant de les quals el Jaume i jo dialogarem i us animem a dialogar amb nosaltres plantejant experiències o plantejant dubtes o plantejant el que vulgueu a través del xat, doncs, i si voleu parlar, doncs ho demaneu a través del xat i us donarem la paraula. Aquí el que ens semblava important amb el Jaume era dedicar els 5 primers minuts a recordar les idees claus, les idees força del dia anterior. Així que, Jaume, jo crec que la primera idea parlava de símptomes. Què anava per aquí? Sí. Hola, què tal? Hola a tothom també. Sí, la primera idea de l'altre dia era parlar de símptomes, però permetem, Daniel, que subratlli una cosa que tu has dit, que per mi també és molt important, que és aquest diàleg que s'està produint en aquests cursos entre, per un costat, la ciència política i el creixement personal. Perquè tu has abordat d'entrada des d'un punt de vista empíric, que és un fet que aquest tipus de cursos estem veient que amb la mateixa publicitat, amb el mateix número d'enviaments, de mails, etc., és un fet que diguem, crida l'atenció a menys persones i, com tu deies, probablement perquè en general tenim aquesta intuïció, aquesta qüestió més qualitativa d'haver parlat amb la gent, que quan amb la gent amb la que em trobo al Departament de Ciència Política jo li explico la importància que per mi a la meva vida personal és i ha estat el creixement personal i l'evolució personal, i clarament em miren sempre amb cara de marciano, sempre. Hi ha una incomprensió, diguem, d'entrada. Una altra cosa que després a nivell personal pugui connectar amb algú, però sembla com una excepció a un perfil científic. És, bueno, mira, potser és allò, a la seva vida privada, s'assembla una mica això, a la seva vida privada que faci el que vulgui, però, bueno,
com a científic, no em parlis d'aquests temes. I aquí volem parlar també des de l'aportació de la ciència política. És un diàleg. I per altra banda, al revés, no? Tu has utilitzat la paraula brut o lleig, no recordo exactament, però és veritat que també quan et poses amb gent en general, òbviament, molt probablement no sigui la majoria dels que estem aquí avui, però en general, gent que està motivada pels cursos de creixement personal, això de la política està molt poc evolucionat, és molt brut, etc. I, per tant, hi ha quasi un rebuig automàtic, que no vol dir que no haguem de prendre les nostres precaucions a l'hora d'abordar la política. I no vol dir que a la política no hi hagi coses molt lletges, efectivament, i que, per tant, sigui un àmbit de gestió del poder on es desenvolupin coses que, afortunadament, no és el cas en altres llocs. Però això no vol dir que amb els mateixos valors, que és el que estem fent aquí, amb la mateixa mirada que apliquem per créixer personalment, no podem també abordar l'anàlisi del que hi ha a la política i, com deia el Daniel, que són aquests dos altres objectius. I fins i tot, per què no, intervenir en algun nivell sense que això impliqui perdre aquesta pau interior que estem buscant amb el creixement personal. Per tant, jo volia insistir, potser una mica la meva imatge mental és la del diàleg, aquests diàlegs medievals que a vegades es produïen entre cristians i jueus, creients i no creients. Vinga, anem a dialogar, o cultures diverses, Orient, Occident. Doncs aquí estem fent un diàleg entre la ciència política i el creixement personal, a veure què surt, a veure què... Perquè és una preocupació que sempre, com dèiem a l'altra sessió, hem tingut el Daniel i jo de dir, escolta, el món és un, ha d'enganxar tot això i fins i tot a vegades ens fem la traveta perquè utilitzem llenguatges diferents, i això ja és una... Diguem, la necessitat de traduir ja és una... O sigui, no quedar-nos en què utilitzem llenguatges diferents, al tenir un diccionari de traducció ja és en si mateix un valor. I comentaves, Daniel, que sí que ho farem a totes les sessions, anar subratllant idees. Jo et convido que ho fem entre els dos. Subratllar idees, intentarem exposar-les també en tipus titular, per recordar, o avui diríem tipus tweet, i en aquest cas, de la sessió anterior, ho volíem resumir en 7. 7 coses que ens sembla importants anar encadenant per arribar al dia d'avui. La primera d'elles, que ja la citaves, comentàvem la necessitat d'entendre o de mirar o d'aproximar-nos a les notícies que ens informen de política, que sovint ens generen uns sentiments més aviat negatius, especialment tenint en compte com se seleccionen les notícies, perquè allò que és noticiable no és justament el que funciona i va bé. Doncs veure, encarar-nos amb aquesta informació des de la perspectiva que són símptomes d'alguna cosa. És a dir, qualsevol notícia, qualsevol, podríem dir, problema que veiem en realitat és una simptomatologia, que per tant és molt positiva en un altre sentit, perquè ens està informant. És molt informatiu. És a dir, escolta, d'aquest món de lo col·lectiu, d'aquest món de lo social en el que estem inserts, aquest món també rebem símptomes. Tenim la capacitat i la possibilitat d'interpretar aquestes notícies com simptomàtiques d'alguna cosa que està passant i que hem de transcendir, que hem de mirar. Però d'entrada ja és un bon exercici veure, identificar aquestes informacions com, de què m'estan parlant, quins són els símptomes. Això era una primera idea que vam abordar l'altre dia. I jo veia una segona i la diré molt ràpid perquè així passarem les idees amb agilitat. Perfecte. Molt sovint sentim insatisfacció davant d'aquests símptomes. No passa res més, és una crida a actuar. Mira que simple. És una crida a actuar. I aquí jo faig una mica així d'animal i vaig a una tercera idea i me la ventilo en un plis-plas. I és una crida a actuar perquè un altre món és possible. No és veritat que les coses siguin immòbils, sinó les coses poden ser diferents. I encarrego la quarta dient, però perdona, Jaume... Aquesta la vull dir jo perquè és des de la ciència política, o sigui que si vols digues tu, però jo li donaré una volta, o sigui que comença tu, però jo li donaré una volta. Això que te la ventilis en 10 segons no t'ho permetré. Les coses col·lectives no poden considerar-se que són naturals perquè són construccions. I per tant treure aquesta idea, per tant podem construir un món diferent, desnaturalitzar la nostra mirada és una eina bestial. I aquesta seria com la quarta idea que el Jaume polirà.
No, més que polir és allò que deien del diàleg, no? És també abordar-la des de com ho entendríem a les ciències socials. Un dels elements, deia el Daniel, no? És que tot el que passa a la societat, o quasi tot, perquè també hi ha un element emocional, biològic, que va més enllà, però és fruit de les nostres interpretacions culturals. Per tant, són construccions. Però hi ha un altre element, per mi, i jo sempre ho subratllo perquè m'agrada el terme, revolucionari, necessàriament revolucionari de qualsevol ciència social. És igual que parlem d'antropologia, de sociologia, de ciència política, totes elles són revolucionàries si s'entenen correctament. Per què són revolucionàries? Perquè ens estan explicant com és el món i ens estan dient que no pot ser d'una altra manera donades aquestes circumstàncies, perquè si no, no tindrien res a explicar. És a dir, si qualsevol aproximació explicativa, per què ha guanyat aquest partit les eleccions, per què en aquests països són pobres i altres són rics, per què hi ha descentralització, etc. Tot això, si ens preguntem el per què, és perquè pensem que hi ha unes causes de les que es deriva necessàriament aquest fet. Però l'altra cara d'aquesta mateixa moneda és entendre que si canviem algun d'aquests factors causals, si no s'haguessin donat aquests factors causals, estaríem en una altra situació. Per tant, com deia el Daniel, no hi ha res natural. Les ciències socials el que ens descobreixen és que no hi ha res natural, immutable, al revés. És el resultat d'una recepta particular que volem descobrir. I tot el contrari, per què deia que té un element revolucionari? Perquè justament la idea de que això és natural o que això és normal és una idea que acostuma a estar associada a un discurs de poder. És a dir, en tota la història de la humanitat, a l'època romana, a l'època medieval, etc., sempre s'ha dit això és lo normal, no esperis res més, això és lo normal, això és lo natural. És a dir, això és el que a mi em convé quan dins de l'statu quo tinc una situació de privilegi. Aleshores, això ho desmunta qualsevol ciència social. El que està dient és que això és així, però podria haver estat d'una altra manera. I podria haver estat d'una altra manera perquè és el resultat d'un seguit de factors causals que volem estudiar. Per tant, torno ara amb més llarg, però a la frase que deia el Daniel. Important, desnaturalitzar i desnormalitzar qualsevol anàlisi de l'entorn social. No hi ha res natural, no hi ha res normal. Científicament provat, que diria. Daniel, et passo que jo ja m'he esplayat en aquest punt. Però no, jo t'ho tornaré perquè va haver aquest tema que ve a continuació, el vas treballar molt més tu i em va semblar molt interessant, quan tu vas parlar de que el religare és en realitat trobar una connexió que ens situa davant d'un món en profunditat. Nosaltres vivim en un món, socialment, un món pla, un món sense profunditat. Perquè, en paraules de Ken Wilber, un filòsof que a mi m'agrada molt, un filòsof que per nosaltres és un filòsof de capçalera, pel Jaume i per mi, ell indica que com que la ciència ha ocupat un espai tan gran a la nostra societat, preguntar-se per qualsevol cosa que no pugui ser mesurada, que no pugui ser pesada, que no pugui ser comprovada d'una forma física o matemàtica, és exclosa de la nostra visió. I això fa que el nostre món moltes vegades sigui molt pla, sigui molt xat o sigui poc profund, perquè nosaltres no veiem el món, excloent del món els valors, excloent del món els nostres sentiments, excloent del món tota una sèrie de coses que tanmateix són les que ens donen sentit a la nostra vida quotidiana. Llavors tu parlaves del religare. Com ho interpretes aquí dintre d'un món de política? Perquè religare és traduït al castellà o al català vol dir religió. O sigui, molt mal rotllo. Efectivament. De fet, un cop més, si abans vèiem que la paraula política té aquesta connotació negativa que ja impedeix que amb facilitat la gent pugui entrar, perquè és una paraula que amb una connotació molt negativa, però la connotació no està al diccionari, és el que nosaltres projectem. Em passa una cosa similar, ens passa amb la religió, donada la usurpació d'aquest concepte per part d'algunes organitzacions, diguem, de poder molt importants, en el nostre entorn, l'Església Catòlica. I ens fa oblidar, com deies, que la religió és un objectiu, diguem, que tenim com éssers humans des que som conscients, que és intentar tenir un discurs i una aproximació coherent que lligui totes les dimensions de la nostra vida perquè al final la realitat és única. No és que tinguem una realitat emocional, una
biològica, una intel·lectual, o fins i tot, això ens portaria a un altre tema que crec que va sortir una miqueta l'altre dia, però em vaig dir, no m'hi posaré aquí perquè no ho teníem previst, que és lo de la connexió entre el públic i el privat, no? Que en certes concepcions és com una frontera, el privat no té res a veure amb el públic, etc. No, tenim la voluntat de relligar totes aquestes dimensions de la vida que van des de la més espiritual a la més material, i com deies, Daniel, la ciència també mal interpretada, perquè la ciència al final és el coneixement científic aplicat en un mètode, però no vol dir el coneixement material, no vol dir el coneixement mesurable. I la ciència hem acabat identificant-la amb un bocinet molt potent, però un bocinet del coneixement que tenim. Aquell bocinet en el que resulta fàcil i còmode mesurar les coses i, per dir-ho d'una manera, tocar-les. Però hi ha moltes intangibles, que no per ser intangibles no existeixen, que no perquè siguin difícils de mesurar no existeixen. Exemples tenim un munt, però se m'acut el més senzill. Enamorar-se. Jo no sé quina màquina hi ha, de quin grau d'enamorament tens, no sé com es toca, no sé com es... Però vaja, és una realitat de la que no tenim cap dubte. Aleshores, quan nosaltres establem aquest diàleg entre creixement personal i política, no deixa de ser també el mateix impuls religiós, de religare, de que la nostra actuació personal i el nostre creixement personal sigui coherent amb la nostra incidència en l'àmbit públic, la que sigui. Això és religió. Això és religió ben entès. És una recerca religiosa per establir una unitat d'anàlisi i no quedar-nos ni els que els agrada molt la política ignorant aquest aspecte espiritual i de creixement personal, ni els que els agrada el creixement personal ignorant que efectivament hi ha moltes, no sé, fins i tot hi ha insatisfaccions i hi ha infelicitats que, com tu dius moltes vegades, no es curen només tenint o principalment tenint, és a dir, si a la feina, si et fa mal la cadira a la feina, home, tu pots viure-ho des d'un centrament, però has de reclamar una altra cadira. I això té a veure amb la qüestió política, amb la qüestió d'acció, de la qüestió externa, que no hem d'ignorar pel fet que jo ja em centro i m'adapto. T'has d'adaptar i t'has d'integrar al món en què estàs, no? I Jaume, jo per fer la sisena i passar a la setena amb agilitat i poder començar amb la part nova, una idea que es lliga molt amb això que tu dius, si tu estaves parlant ara del religare, de la necessitat de donar sentit, la setmana passada d'alguna forma estàvem indicant que ara és molt més important que abans. Ara és molt més important que abans perquè la humanitat està deixant la seva adolescència i està entrant en l'adultesa. Perquè la nostra capacitat tecnològica i la connexió de tot el món en una mena de globalització fa que una cosa que succeeix en un punt afecti a tot el planeta d'una forma molt àgil. Per tant, significa que hem de tornar a relligar, posar els valors en el centre i plantejar-nos com deixem de ser uns adolescents, que cadascú va a la seva i el seu rotllo, i això no afecta gaire perquè hi ha els adults, d'adonar-nos que en aquest moment nosaltres som responsables del que fem perquè com a societat, com a humanitat, tenim molt més poder de la que teníem fa 200 anys. I molt més poder significa molta més responsabilitat i aquí existeix aquest risc. Deixar arribar a l'adultesa, que tu deies que era més necessària que mai. I en aquest camí de l'adultesa jo crec que n'hi havia la setena i última idea, que és la necessitat de connexió entre el personal i el col·lectiu. No sé com l'explicaries o no sé què. Sí, jo amb aquest punt de la idea de que com a humanitat hem de passar sí o sí per actuar conjuntament, jo aquí crec que la idea amb la que volíem tancar l'últim dia i des de la qual començar és que aquesta necessitat que expressa el religare de connectar aquestes dues dimensions, avui, al segle XXI, és també, a part d'una necessitat històrica de segles, una exigència. És a dir, si no ho aconseguim, ens anirà pitjor a tothom. Cosa que abans era una necessitat, però no era tan exigència, perquè, diríem, el creixement personal i aquesta evolució personal, doncs, connectada amb la política, o millor dit, la no connexió, no tenia els perills, no implicava els perills que avui implica. Avui estem vivint necessàriament el pas de l'adolescència a la maduresa de la humanitat.
perquè el desenvolupament tecnològic, perquè la Terra és la que és i no creix, per una sèrie d'exigències que no són, que ens venen imposades. No és que nosaltres ens fem grans perquè ha ampliat la consciència directament, sinó que l'entorn ens obliga a actuar com a adults sí o sí. I per tant, una mica, no? Una necessitat històrica de mil·lennis, que és la necessitat religiosa de relligar-ho tot, que ara, a diferència del que havia passat durant aquests mil·lennis, es converteix també en una exigència. I, per tant, val la pena, no? Si és una exigència, abordar-la, no? Amb una mica més d'urgència, si vols. No? Jo estic plenament d'acord amb aquest tema i era una idea força amb la que tancàvem la setmana anterior i a mi m'agradaria començar amb una idea força amb la que comencem aquesta setmana. I és que no sé si la sabrem elaborar d'una forma adequada, però jo crec que hi ha una idea que és molt important i és que la nostra implicació en temes col·lectius és un pas important per l'autoconeixement. És a dir, quan jo m'implico en temes col·lectius, i en temes col·lectius signifiquen temes polítics, i aquí, quan parlem de temes polítics, podem estar parlant de macropolítics en el sentit que, jo què sé, és un sindicat, és un partit polític, però qualsevol associació de persones que intenten transformar la realitat també intenten fer una acció política, de tal manera que, per exemple, la nostra comunitat de veïns és una entitat política, el club d'esport on anem possiblement sigui una entitat política, encara que moltes vegades no en som prou conscients. Segurament l'associació de pares i mares d'una escola, l'associació de famílies d'una escola és una entitat política, segurament una cooperativa és una entitat política. Ho dic també, i segurament quan jo estic a la feina, l'empresa és una entitat política. Ho dic perquè moltes vegades diu és que jo no em vull implicar en temes polítics. Dic, perdona, si t'estàs implicant amb la teva família, si t'impliques amb la teva comunitat de veïns, si t'impliques amb la teva empresa, t'estàs implicant en comunitats polítiques. Llavors, val la pena tenir present que comunitat política és molt més del que ens imaginàvem. I aquí hi ha una idea que a mi em sembla molt interessant, que és, quan jo m'implico en un col·lectiu, estic obligat a deixar el meu jo una mica de cantó. Quan jo m'implico en un col·lectiu per abordar un tema que va més enllà de mi i que no podria fer-se si no és col·lectivament, d'alguna forma m'obliga a fer un treball de desidentificació. M'obliga a posar el meu jo, la meva personalitat, tot allò que m'importa molt de mi, en un segon pla perquè jo estic posant totes les meves capacitats al servei d'un projecte. Lògicament, perquè jo pugui posar les meves capacitats al servei d'un projecte, significa que jo primer he de ser conscient de quines són les meves capacitats i de quines poso al servei d'aquest projecte. Des del creixement personal, moltes vegades diem que primer jo he de conquerir una adultesa, una capacitat de ser jo, per després, aquesta capacitat, renunciar amb ella, d'alguna forma, i posar-la al servei d'una cosa molt més gran. Aquesta cosa molt més gran, amb un primer nivell, és el col·lectiu. I aquí jo deia que és molt important de treballar sense haver conquerit abans un jo adult. Perquè si no, molta gent es posa amb els col·lectius amb una intencionalitat de compensar els propis dèficits. És a dir, quan jo no em sento prou important, doncs busco un lloc on em facin president d'escala. Llavors jo no vull que mai em deixin... Quan una persona vulgui dir ja et rellevo, diré, i ara? Si cal el tiro pel forat de l'ascensor, perquè m'està traient una cosa que realment a mi em compensa. És interessant això perquè en un cert moment nosaltres jo crec que abordarem la relació entre sentiments o emocions i política, podem donar-li voltes, i podem veure com des d'un creixement personal sa, passar del jo al nosaltres és evident i és obvi. I de passar d'aquest nosaltres a la totalitat és un altre salt molt, molt important. De tal manera que moltes vegades quan nosaltres des del creixement personal volem viure una vida de plenitud, i això significa viure una vida que va més enllà de la forma, que va més enllà d'aquest cos, que va més enllà d'aquesta capacitat dels meus pensaments, dels meus sentiments, de les meves accions, em vinculo a lo col·lectiu
I això col·lectiu em porta d'una forma bastant natural a adonar-me que és possible descobrir una realitat molt més gran que la meva. Aquesta realitat molt més gran que la meva, a la que moltes persones anomenen totalitat, anomenen Déu, anomenen divinitat, anomenen energia, digue-li com vulguis. A mi m'agrada intuir que entre el jo i el tot sovint hi ha el col·lectiu. I això em sembla que és una idea, no sé com et sona, no sé si et sona molt boja i no sé si t'expulsarien de la Pompeu Fabra si un dia fas aquesta explicació, però... Sens dubte. Això ho tinc claríssim. I a més ho he experimentat no dient aquestes coses, però d'altres de similars que ja he vist les reaccions, o sigui que això no tinc cap dubte. Però agafant el que tu deies, no? En primer lloc, jo volia complementar algunes coses, que és la implicació política no té a veure només, penso, amb formar part d'una organització. Sens dubte, si formes part d'una organització, sens dubte és el cas, a tots aquests nivells, des d'una associació de veïns i una AFA fins a, òbviament, un partit polític, però també hi ha aquelles accions que te les planteges necessàriament amb un impacte col·lectiu. Vull dir que el reciclatge mateix pot ser un automatisme, mira, ho faig perquè pot ser una inèrcia, pots no fer-lo per entrar, pots fer-lo com una inèrcia, pots fer-lo senzillament per no quedar malament davant dels teus veïns, o pots fer-lo com un acte d'afirmació política. I en aquest sentit, en aquesta última possibilitat, la teva actuació ja té una dimensió política, com pot ser quan tu fas un consum responsable o mires a diverses webs on has d'anar, o com donar suport, o com donar diners, o com fer un Verkami, per exemple, per donar suport. Fixa't que aquestes no necessàriament impliquen formar part d'una organització clàssica, en la que tu participes o en una junta o el que sigui, però d'alguna manera, si ho fas amb aquesta voluntat política, també tenen aquesta dimensió, una dimensió que ens han obert les noves tecnologies, més que les altres, més que abans, que és doncs això, no? Tinc 50 euros, vaig a pensar on els aporto, etc. Per què? Perquè aquesta acció, repeteixo, té des del principi una voluntat d'impacte polític, que vagi més enllà d'allò que afavoreix o no a la meva vida particular. I, per tant, en aquest sentit, com tu deies, es poden fer aquestes accions des del jo, com un reforçament, no buscant... O sigui, l'impacte polític en realitat senzillament és una excusa pel reforçament del jo, que d'aquesta manera, per tant, diguem, en realitat és impacte superindividual, és individual. Jo el que vull és impactar-me sobre la meva imatge reflectida en el mirall, com un bon el que sigui, no? Quan no és així, sí hi ha un impacte polític i aquest impacte pot ser molt divers. I per no allargar-me més, a mi m'agradaria subratllar una idea que en realitat he après de tu i jo voldria, per tant, donar-li també un valor, que és la idea que d'alguna manera arribar o situar-te a un cert nivell espiritual passa no només per la superació d'aquest jo, sinó per entendre't com una part, com tu deies, del que és més ampli, del que és el tot, fins i tot, és a dir, passa per, diguem, actuar com si tu no hi fossis des del teu jo. És a dir, sent conscient que ets una part, aquesta cèl·lula, és difícil que una cèl·lula sigui conscient de la seva dimensió i al mateix temps que funcioni bé. És difícil que una formiga sigui conscient de la seva dimensió i que funcioni bé dins del formiguer, que el formiguer té molta intel·ligència col·lectiva, però la intel·ligència individual de les formigues està per comprovar, no? Està per descobrir. Nosaltres tenim aquesta possibilitat sobre la que després tornarem quan parlem d'història i biografia, de dir, no, és que quan jo m'implico, és que jo no sóc més que un puntet. Sóc un puntet de la totalitat i em visc i gaudeixo sent un puntet només. Gaudeixo sent una part ínfima d'una cosa col·lectiva que realment és important. En aquest cas, la humanitat o els éssers vius, etc. I no sé si ho expresso correctament, però en realitat aquesta idea l'he viscuda i l'he coneguda així a través teu, d'aquesta idea que
no es pot aconseguir una dimensió espiritual fins que no t'experimentes a tu mateix com una part de la totalitat. No? No sé si parafrasejo bé, però en tot cas... Jo estic molt d'acord amb tu, i una part de la totalitat que significa adonar-me'n d'alguna manera que el que tu deies, no? Tirar reciclatge no és el mateix des del punt de vista on jo el faci. Curiosament, nosaltres a Aula Interior, a la Universitat de Vida, diferents espais que en tenim d'autoconeixement, moltes vegades hem parlat de l'experiència de fer, per exemple, reciclatge, i mentre jo tiro el plàstic o tiro el paper o el que sigui que estigui reciclant, d'alguna forma fer-ho, sabent que podria no fer-ho, però que és un signe d'amor per les generacions que vindran. És a dir, jo podria no fer-ho perquè tinc 58 anys i ara, mireu, de veritat, amb franquesa, si no reciclo, com que per lo que me queda en el convento, perdó, vull dir que d'aquí 30 anys a mi ja em jubilen i em canvien, en fi, que ja em treuen d'aquí i ja em moro, em quedo tan ample, doncs podrien no reciclar i no hi hauria cap conseqüència. Però quan estàs posant aquesta ampolla amb el lloc del reciclatge, és molt diferent fer-ho perquè és una obligació, és molt diferent fer-ho perquè m'ho diuen, és molt diferent fer-ho perquè vull quedar bé, que fer-ho com un signe d'amor. Com un signe d'amor per la gent que ha nascut i per la gent que ha de néixer. I això ens porta a una connexió amb aquesta consciència de col·lectiu, fins i tot amb els que encara no han nascut, cosa que és una cosa realment estranya. Però que ens vincula molt amb la política, perquè nosaltres, des de la política, el que volem fer és que aquells que tinguin un món millor del que tenim ara. I això, Jaume, jo crec que ens vincula també amb el tema dels valors, que és una segona idea força que jo volia plantejar-te, no? Com plantejaries aquesta importància dels valors com a eix fonamental de lo personal, però també de lo col·lectiu? Sí. Aquesta idea per mi és clau i segurament quedarà més clara quan avancem una mica en els següents punts, perquè retornarem a com veure la realitat. Però jo crec que és trencadora quan afirmes que en la política, quan afirmem que en la política és molt important que la nostra guia siguin sempre els valors entesos com una brúixola. És a dir, no tant cal tenir un mapa, que en el mapa veus exactament on has d'anar, el mapa, sinó tenir una brúixola. Per què dic això? Perquè estem molt acostumats a la política, per exemple, a que ens parlin de programes electorals, a que tot s'analitzi des del punt de vista d'unes expectatives i la consecució d'unes accions. És acció, és actuar. De fet, a la ciència política es parla que el regne de l'actuació és la política, és actuar. Des de la mirada que nosaltres volem desenvolupar, el rellevant és la coherència amb uns valors, no tant el resultat, pel que veurem. I, per tant, no té sentit fer contractes tipus programa, que a part després no s'acompleixen, que només fixen uns resultats, no una manera de fer. És a dir, el camí és tant o més, de fet, és més important com fas les coses que què aconsegueixes en un àmbit que és absolutament multicausal, un àmbit en el que tot allò que diuen, que l'aleteig d'una papallona a Singapur arriba en forma de tempesta a les costes d'Estats Units o on sigui. És a dir, que és una realitat caòtica en la que és impossible controlar tots els factors. Arriba una pandèmia, una guerra, pugen els preus... L'únic que sí que podem estar segurs és amb quins valors estem actuant. I, per tant, tornarem a aquesta idea que em sembla molt important, hem dit pel curs, però és retornar, és a dir, és canviar la mirada, és polir i tenir molt present la nostra brúixola i ignorar que hem d'elaborar un mapa precís. És canviar també la política. És a dir, des d'aquest punt de vista, a mi els programes electorals em serveixen de poc. Però no per la raó habitual de la conversa de bar. És que no compleixen res, són promeses que només funcionen el dia de... No és només per això, que ja és suficient raó, sinó perquè en la concepció de la política que estem desenvolupant no és tant el de menys, no és tant la consecució concreta, que és impossible, segurament, de delimitar a 4, a 5, a 10 anys vista, sinó els valors que vull encarnar i els valors des dels quals es fa política. I, per tant, el que jo vull saber és quins són els valors que guiaran la teva acció. I això, Jaume, vull saber sobre això. Perdona. No, deia que això té molta importància perquè en aquest moment el món avança i canvia a una velocitat extraordinària.
De tal manera que, per exemple, abans les empreses feien plans a 5 anys, després van fer plans a 3 anys. En aquest moment no hi ha cap empresa que faci un pla a més d'un any. I a més, un pla a un any no té cap lògica, perquè cada 3 mesos has de refer-ho. Per tant, les empreses estan començant a comprendre, a les empreses és una forma de dir-ho, o sigui, el món canvia tan ràpid que les organitzacions necessiten saber cap a on van, però no poden saber com arribaran. I aquesta és una idea fonamental i ara nosaltres no hi entrarem, però aquí hi ha tota una línia de treball molt interessant sobre com s'estructuren les empreses de forma que siguin brúixoles i no mapes, que, per exemple, ha estudiat un senyor que es diu Lalous, i que té un llibre Reinventar les organitzacions, però que té molt a veure amb aquest món que canvia tan ràpid que, per tant, el mapa va canviant contínuament i l'única cosa que val la pena de tenir és una brúixola. Això seria una cosa. I la segona cosa que em sembla fonamental és que quan tu tens una brúixola, tu sempre saps cap on vas. I a vegades tindràs èxit i a vegades no. Èxit entès a nivell extern, però no importa que no tingui èxit a nivell extern perquè sempre tindré èxit a nivell intern. I això em sembla fonamental. És a dir, la meva vida té significat quan jo sé per què estic fent el que estic fent al marge dels resultats que estigui obtenint. Parèntesi. Moltes vegades els resultats parlen de la meva saviesa i estic d'acord, Però, en realitat, moltes vegades jo he de saber que gran part de les coses que jo estic fent ara és com quan aquelles persones que planten un bosc, a mi m'entusiasma Tàrrega perquè a Tàrrega, al voltant de... hi ha una muntanya, hi ha un santuari, i a un cert moment, el 1900, crec que era el 1912, no em feu això, un grup de persones a Tàrrega va dir, escolta'm, això és un secarral, això no ho podem deixar així. Llavors van plantar tota una col·lecció d'arbres que sabien que no serien alts, no serien forts, fins que molts d'ells s'haguessin mort. Això jo crec que, és a dir, ells no busquen un resultat concret en l'ara, sinó que busquen una brúixola que pots tenir èxit ara o pots fracassar ara, però en tot cas estic mobilitzant els meus valors. I això significa un vincle entre la política i el creixement personal. No sé si tu anaves també per aquí i si no, afegeix el que vulguis, que jo hi ha un altre tema que vull treure. Jo hi ha un tema que vull treure i el trauré avui. Bueno, endavant. No, res, el que... Mira, jo em faltaré els punts els que teníem previstos en queda tan ample, que els recuperarem en un cert moment, però aquí en aquest grup hi ha tota una sèrie de persones que ens coneixen des de fa anys i llavors que s'han fet aula interior, han fet universitat de vida, ens coneixen de coses i per tant ja tenen un bagatge molt útil, no? I això que els diré no els sorprendrà, però també hi ha tota una col·lecció de persones que escolten o que segueixen aquest curs que venen d'un altre món, que venen al món de la política. Així que jo em veig en l'obligació, en la necessitat d'agafar un tema que se li pot treure molt de suc i que trenca la visió normal del món. I la idea és que si nosaltres d'alguna forma hem de connectar lo personal amb lo col·lectiu, hi ha dues formes de fer-ho. La forma habitual és, heu de saber que al món hi ha gent que és dolenta i hi ha coses que estan molt malament i nosaltres hem de lluitar per transformar aquest món. I això està a la base de les creences de la gran majoria de gent que es dedica a la política. Fa 2 o 3 anys feia un assessorament en un ajuntament i llavors estava l'alcaldessa i diferents regidors i regidores els vaig suggerir la possibilitat que escrivissin per què s'havien dedicat a la política, no? I ells molt orgullosos que s'havien dedicat a la política per lluitar per la igualtat i per lluitar per la llibertat i per lluitar. I llavors els vaig suspendre tots, els vaig dir, esteu tots suspesos i ja podeu tornar a començar el curs. Perquè, encara que aquesta sigui una visió socialment construïda i lògica, que hi ha un mal i que el bé ha de lluitar contra aquest mal i algun dia de triomfar, aquesta és una idea clarament errònia. Quan nosaltres volem vincular el creixement personal i la política, nosaltres ens hem d'adonar que en realitat el món no és dual, sinó que és gradual. Quan dic que el món no és dual, vull dir que al món només existeix allò que existeix i alhora existeix en gradació. I vaig a posar un exemple. Al món només existeix la llum, perquè està composada de fotons. Hi pot haver molta o poca llum, però només existeix la llum. Però no existeixen els foscons.
Això en fi, no existeix de cap manera. Al món només existeix la humitat. Pot haver més o menys humitat i, per tant, fins i tot pots banyar en un mar que és humitat al 100%, però no existeix la sequedat, que és una fantasia. És només una gradació menor de. Al món només existeix el so, el soroll, no existeix el silenci. El so són unes ones sonores. El silenci, en realitat, és quan jo aquestes ones no les capto, però hi són. Dit d'alguna forma, nosaltres tenim una societat en la qual veu el món d'una forma dual. D'una forma dual vol dir bons i dolents, llum i foscor, però pel fet de que so i silenci, etc. I això provoca que tinguem una mirada dual sobre el món i provoca que nosaltres considerem que quan des dels valors hem d'actuar per transformar el món, és a dir, hem d'actuar en la política, nosaltres hem de lluitar contra els dolents. I aquest és un gran error. Simplement la frase que aquí hi haurà el 50%, 60% de persones que ens escolten doncs que ja la saben i la tenen més que coneguda, el mal no existeix. Tothom actua creient que fa bé. I quan jo miro algú amb el que estic en desacord políticament i no vull entendre la seva mirada, en realitat això no és una actuació política des del creixement personal, sinó que és una actuació política des de l'absència de comprensió, des de l'absència d'amor, des de la necessitat de que el nostre ego sobrevisqui i sigui el number one. I jo crec que nosaltres, des d'un àmbit polític, ens hauríem de començar a preguntar si el mal no existeix, quina és la mirada de les persones que en les seves accions generen dolor. No estic negant el dolor. Però quina és la mirada que tenen que els porta a justificar i com podem transformar aquestes persones. I si el mal no existeix a nivell global, significa que el culpable no existeix. La gent no és culpable. La gent fa el que creu que ha de fer. I queda molt cruel i molt estrany dir que Pinochet creia que tenia raó, però és que ell creia que tenia raó. I la pregunta, llavors la història és com podem treballar des d'un món de la política que no hi hagi bons ni dolents. Però això ens porta a un altre lloc, que jo ara callaré aquí i Jaume, tu fes el que et sembli i a partir d'aquí li traiem una mica de suc, però és que em semblava un tema fonamental en aquesta segona sessió i mirant el rellotge jo no volia que no estigués aquí. Si el mal no existeix i perquè les persones que actuen així actuen creient que tenen raó, és a dir, la gent que està en contra de l'avortament té uns valors i està en contra de l'avortament per uns valors i la que està a favor des d'uns valors i la que està en contra i a favor de l'eutanàsia o està en contra i a favor de la legalització de les drogues o de centenars de coses estan perquè creuen que allò té una lògica. Per tant, des d'una certa perspectiva el mal no existeix, això a nivell individual, però això a nivell col·lectiu ens porta a un lloc interessantíssim, interessantíssim, un lloc bestial, que ho diré, quedaré tan ample sabent que en dificultat ho podrem elaborar avui adequadament, però ho hem de dir. Si el mal no existeix, la injustícia tampoc. Si el mal no existeix, la injustícia tampoc. Aquest cap de setmana estava a Numància. Los numantinos i els romanos i tot aquest tipus de coses. Bueno, els numantinos eren dolents, però feien el que els semblava, escolta'm. I els romans eren dolents, però què vols que et digui? Tenien la societat que tenien el sistema econòmic que tenien i necessitaven esclaus per sobreviure i que la gent els hi pagués. Per tant, s'havia d'anar avançant i fer un gran imperi. És injust una societat del segle XII? No, és que no pot ser diferent, d'on no hi ha no en raja. És injusta una societat que està regida des de l'esclavisme? És que segurament amb el seu moment històric no podia ser d'una altra manera. Pot ser molt més sàvia, però no és injusta. Una societat del segle II és la societat que pot ser. La nostra és la societat que pot ser. I des d'aquí, en lloc de lluitar en contra, ens hauríem de plantejar què podem construir. Perquè ara, i tanco, el que acabo d'afirmar com a idees força és que allò que uneix el creixement personal i la política és entendre que el món no es divideix en bons i dolents, el món no es divideix en el mal i el bé, el món no es divideix en injust i injust,
El món no es divideix en culpables i innocents, sinó que tots som zebres. I des d'aquí jo vull entendre les persones que voten un partit polític, jo que sé, la CUP, però vull entendre els que voten a Vox, i vull entendre els que voten a Junts i els que voten a Esquerra, i vull entendre els que no voten. I vull entendre, perquè tots tenen una part de raó. Ojo, acabo de dir una cosa molt gorda i que és molt antipàtica, tots tenen una part de raó. És a dir, tots són comprensibles. I la meva intenció és comprendre. Perquè si jo em nego a comprendre, com vull transformar la realitat? I això trenca les cartes de la visió de la política actual. Ara ja he callat, Absolutament. Jo crec que, com dèiem, que des de la mirada que desenvolupem amb aquesta evolució personal que intentem, aquesta ampliació de la consciència, aquesta mirada, com ens està explicant el Daniel, quan es projecta sobre l'àmbit de la política, trenca molts esquemes. Trenca molts esquemes a l'hora d'entendre i d'analitzar. O sigui, ja no només a l'hora d'actuar, sinó de com concebem aquest àmbit col·lectiu. I torno a la idea primera, justament de la primera sessió, quan parlàvem de com hem de mirar les notícies. I dèiem, bueno, les mirem entenent que hi ha coses que són símptomes. Però ara fixeu-vos, són símptomes d'una realitat que, com diu el Daniel, no ho diré amb aquestes paraules, jo ho diré amb aquestes altres paraules, és neutra. És a dir, la injustícia o la justícia, qualsevol, diguem, qualificatiu, qualsevol color, que quasi és inevitable, és que surt, els adjectius surten quan parlem, quan veiem coses que tenen a veure amb la política, tot això li estem posant nosaltres. I no ens adonem, perquè és un àmbit en el que ens movem, en el que el qualificatiu i la valoració, especialment la valoració entre el que és just i és injust, és quasi automàtica. Feu-vos que és molt diferent veure les notícies de la guerra, veure les notícies de la fam, entenent, concebent que és neutre, que la realitat és neutra, que ens pot semblar molt malament, i per tant estem projectant, que morin 200 persones a Ucrània, a Ucraïna, doncs ens sembla malament. Però és que estaven morint no sé quantes persones a l'Àfrica i no ens n'adonàvem, o està molt bé comparat amb els milers de persones que van morir en altres guerres. És a dir, on està? És neutre, és la realitat que hi ha, de la mateixa manera que un metge no intenta valorar el pacient quan veu els seus símptomes. No és que tingui la culpa d'aquesta malaltia, és el pacient, és un pacient i té uns símptomes del que li falta, doncs li falta ferro, té alguna cosa que no li permet desenvolupar-se amb tota la plenitud que podria desenvolupar-se, però no necessita, com nosaltres sí necessitem sovint quan parlem de política, associar, barrejar valors i el ser incapaços de pensar i de parlar de política sense que no hi hagin barrejats des del principi una sèrie de valors que no hi són a la realitat, són a la nostra mirada. Com deia el Daniel, quin sentit té valorar la realitat d'un romà com a injusta? És la realitat que podien tenir. Una altra cosa és que nosaltres, evidentment, podem contribuir en aquest gradualisme a augmentar les competències com fa un metge, a superar una sèrie de reptes, a contribuir a la plenitud d'un sistema que pot funcionar millor. Si et falta ferro i tens ferro, ostres, estàs més saludable, pots fer més coses. Aquesta és una mirada que hem d'anar explorant, però d'entrada ja és prou trencador entendre que la política, i recordo ara alguna cosa que s'ha dit al xat al principi, no és ni bruta, ni neta, ni justa, ni injusta. És una realitat com és exactament la mateixa que podem plantejar-nos quan veiem, i aquí no ens sorprendrà, que més enllà, fixeu-vos, més enllà de la mirada d'una criatura, i aquí faig un paral·lelisme en la mirada de criatura que tenim més en la política, quan algú veu que un lleó caça a una gasela i que aquesta gasela s'està menjant una herba que arrenca i per tant se'n passen unes formigues i que després morirà. És a dir, no necessitem que hi hagi bons i dolents. En aquest sentit, és una realitat que funciona d'una determinada manera, que entenem i que després haurem de posar límits, potser alguns, però només els nens necessiten saber, en el cas de si el lleó o la zebra, qui és el bo i qui és el dolent. Doncs imagineu-vos traslladar aquesta mirada, que a nosaltres ens sembla absolutament absurd afirmar que és injust que el lleó caci
és que no podem aplicar aquest concepte. Doncs ara projectem-ho, traslladeu-ho a l'àmbit de la política. I Jaume, jo ho lamento molt perquè, ostres, és l'hora i em fa molta ràbia que nosaltres estiguem aquí. Però justament jo crec que partirem d'aquest punt el proper dia i buscarem tota una sèrie d'implicacions. Perquè què vol dir, per exemple, quan un treballa a favor de, jo què sé, d'un món sense racisme, sense homofòbia, sense discriminacions econòmiques o sense discriminacions religioses o sense el que sigui, quines implicacions té aquesta visió? Perquè això té una sèrie de visions, té unes implicacions bestials a nivell polític. I a mi no m'agradaria tancar sense fer una síntesi o un avançament que seria: portem 10.000 anys aproximadament sota una perspectiva del món que divideix el món en bons i dolents perquè algun dia els bons guanyaran els dolents. Com que ja portem uns 10.000 anys, potser que acceptem que el camí no és bo. I a partir d'aquí plantegem-nos quina alternativa tindríem i de quina forma podríem treballar, doncs això, poso l'exemple de l'homofòbia, el racisme, poso l'exemple jo què sé, de les dificultats econòmiques, quines serien les accions, com s'haurien de plantejar. I per tancar, un acudit que m'agrada molt, i és un nen que li diu al seu pare: «Papa, si matem a tots els dolents, només quedarem els bons?» I el papa, crec que me'l vas passar tu, Jaume, i el papa mira el seu fill i amb tristesa li diu: «No, fill meu, si matem a tots els dolents, només quedarem els assassins». I em sembla molt bonic per acabar aquí. Com a mínim per acabar aquí la part de l'enregistrament. Et sembla bé, Jaume? No sé si vols afegir coses, Perfecte, em sembla perfecte, Daniel.